A finals de 2020, Cohabitac va presentar l'informe Reptes i limitacions a la promoció i gestió de l'habitatge de lloguer social a Catalunya. L'informe constata que només amb una intervenció pública decidida es podrà contrarrestar el dèficit crònic de l'habitatge molt social. Les fundacions de Cohabitac podríem arribar a construir 1.000 habitatges anualment si hi haguessin les condicions per fer-ho. Veiem-les. La Fundació Foment de l'Habitatge Social forma part, ara avui a Catalunya, d'un grup, d'una associació de fundacions que ens diem Cohabitac i que hem fet uns estudis sobre les necessitats d'habitatge social a Catalunya i de les dificultats per fer-lo, i com ho hem de fer per poder, quins serien els ingredients per fer possible aquests habitatges que calculem que nosaltres com a fundacions podríem arribar a fer-ne 1.000 cada any, si es donguessin les condicions adequades per fer-ho. Una altra manera que tenim de poder oferir habitatge social o molt social a les persones que ens ho demanen és no només amb obra nova, construint-ne de nou, sinó captant-ne del mercat existent. I per tant arribant a acords o bé amb grans tenidors, que són del sector financer, o també de particulars. Aleshores, aquesta fórmula és una fórmula molt interessant, l'Ajuntament de Barcelona l'ha propiciat i està funcionant en molts llocs, que són acords amb els propietaris, de garantir-los als propietaris el cobrament del lloguer, pactant amb ells un lloguer, si pot ser per sota de mercat, però a canvi de la garantia del lloguer, aquests habitatges ens els lloguen a nosaltres i nosaltres els podem destinar a persones que no poden pagar aquest lloguer, però que l'administració o altres fórmules intermèdies cobrim la diferència entre el que paga el que va a viure-hi i el que cobra el propietari. Aquesta figura és una figura interessant i que ens permet disposar de molts habitatges d'una manera més ràpida que no pas amb nova construcció.